Aquest és l'escut humà de veïns i membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca que s'han trobat el secretari judicial i la procuradora del Banco Pastor. I tal com hi han arribat, han girat cua. Això dona una mica més de temps als afectats. Una família equatoriana amb tres fills menors que va comprar el pis el 2004 i des de fa dos anys no en paga les mensualitats. Els dos membres de la parella estan a l'atur. Assumeixen que hauran de deixar el pis i per això només aspiren a una cosa. Muy contento, pero tengo que seguir luchando para que me quiten la deuda, ¿sabes? Y esperar que me den un piso de emergencia también. Per fer front a situacions com aquesta, l'Ajuntament ha posat en marxa les dues primeres promocions d'habitatges per a persones en risc d'exclusió social. De moment, estan en fase de licitació. L'Estalin el desnonaven avui. L'Estalin no pot esperar a que hi hagi construïda una nova promoció. I, a més, el més greu, l'Estalin no és un cas únic. I en aquest sentit, nosaltres estem insistint a l'Ajuntament que cal buscar solucions més estructurals. És a dir, cal interpel·lar les entitats financeres i forçar-les d'una manera o d'una altra perquè tot l'habitatge buit que estan acumulant de forma injusta i legítima sigui posat a disposició de forma immediata a preus de lloguer assequible.